Bon dia, sóc el doctor Vifredo Ricard de l'Hospital Josep Trueta i de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona. I en primer lloc voldria agrair a totes les persones que van fer un donatiu a la Marató per a l'estudi de l'obesitat i la diabetis, perquè gràcies a aquest donatiu nosaltres podrem fer una investigació respecte a explorar com funcionen les calderes de les cèl·lules que acumulen el greix. Aquestes calderes són les que capten el greix o donen l'energia per captar el greix, perquè surti el greix i també per cremar-lo. I sabem que les persones més primes funcionen de manera diferent que les persones més obeses. Nosaltres dedicarem aquests donatius per estudiar tot això, el que ens permetrà conèixer molt millor com funciona i potser a la llarga dissenyar fàrmacs per a poder atacar aquest problema tan gran, tan important com és l'obesitat. Soc José María Moreno, investigador del Departament d'Endocrinologia de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, i gràcies al vostre donatiu a la Marató 2015 volem investigar en l'intestí utilitzant tecnologia avançada en la seqüenciació massiva, l'expressió de gens en l'associació obesitat i resistència a insulina, amb l'objectiu de trobar nous factors moleculars associats a la progressió de la malaltia metabòlica i així desxifrar noves línies terapèutiques. Esperem tenir èxit en aquesta recerca i ens veiem d'aquí uns anys en el simposi de la Fundació, on esperem mostrar-vos aquests resultats. Moltes gràcies.